M'ha interessat especialment el pensament educatiu del Papa Francesc, no solament des que ha assumit la responsabilitat de liderar l'Església Universal, i per tant com a bisbe de Roma, sinó quan era ja arcabisbe i cardenal a la ciutat de Buenos Aires, on vaig tenir ocasió de conèixer-lo, i he pogut llegir força conferències seves a comunitats educatives, mestres, educadors, pares, tutors, i observo una espècie d'element comú en les seves intervencions públiques, que és precisament aquest: educar és transformar, educar és canviar, educar és fer que aquests nois i noies que eduquem tinguin la voluntat d'aportar millores a la societat i de transformar-la i canviar-la cap a bé. Aquest subratllat ens sembla important, perquè generalment el que hi ha més estès en les institucions educatives, almenys a casa nostra, és que educar és adaptar. És agafar el noi, donar-li els instruments, els coneixements, les eines, per adaptar-lo a la societat, a les institucions, al mercat, adaptar-lo a un món que ja funciona mecànicament i que no pot ser transformat de cap manera. Jo crec que això és renunciar a un dels motors i de les finalitats de la pràctica educativa, que és precisament transformar les persones, i tot transformant-les, transformar el món. Hem de tenir present, especialment els que eduquem, que quan eduquem, el que vetllem és per transformar la societat i no per mantenir-la tal com és en la seva paràlisi.